de Barcelona. Avui qui ens acompanya és el president del grup municipal d'Esquerra Republicana, el senyor Alfred Bosch. Senyor Bosch, benvingut. Hola, gràcies per convidar-me. Encantat de ser-hi. Explicàvem en aquest informatiu al començar que l'alcaldessa Ada Colau ha dit que finalment encapçalarà la protesta que es farà aquest vespre davant de molts ajuntaments catalans en contra de la imputació de Mas, Ortega i Rigau. Què li sembla? Home, em sembla que és el que ha de ser, no? Qualsevol persona que sigui demòcrata entén que no poden empaitar ni perseguir a un líder, en aquest cas el president de Catalunya, per posar les urnes. Ni tampoc a la consellera Rigau ni a l'exvicepresidenta, no? Ortega. No es pot fer això. Vull dir, algú que ha defensat la democràcia, que ha defensat el vot, no el pots empaitar i intentar portar-lo als tribunals per tal d'erosionar-lo. Això no s'entén. Per tant, aquí hem de protestar. Tots els demòcrates hem de protestar. El que no s'entendria és que l'alcaldessa de Barcelona o qualsevol altra persona que creu en la democràcia no protestés. Això sí que no s'entendria. Jo el que no entenc és els que no protesten. Aquests són els que em costa d'entendre. Però li ha sorprès el fet que Colau hi sigui? Fins i tot es parlava que podia llegir una part del manifest aquest vespre. No, a mi m'ha semblat del tot natural i normal, ja li dic. És que jo protestaria si l'alcaldessa de Barcelona no hi fos. Llavors protestaria. Però em sembla, del tot normal. És una mostra de normalitat. És l'alcaldessa de la capital de Catalunya que protesta perquè el president de Catalunya el persegueixen per haver posat unes urnes. És que de vegades aquestes coses t'has de posar en la pell de com ho veuria algú de fora, no? I algú de fora, clar, li expliques això i no entenen res. Normal, perquè és que no s'entén. Per tant, és lògic i és evident que s'ha de protestar. La senyora Colau i vostè són els dos únics líders que aproven segons l'última enquesta del CIS. La senyora Colau treu un 6 i vostè treu un 5. Què li sembla? Què hi veuen els ciutadans en Colau i Bosch? No ho sé, els meus fills amb aquestes notes no estaria gaire content. Per tant, jo crec que tots hem de fer un esforç per connectar millor amb els ciutadans i per fer-ho millor, i per respondre més al que demana la gent. Això és l'important, no? Perquè si no mai traurem notables i excel·lents, que és el que hauríem d'aspirar, no? Un bon servidor polític ha d'aspirar a això, a treure notables i excel·lents. I de moment, home, dir que som els que menys mala nota tenim tampoc és un gran consol. Jo crec que hem d'anar a millorar, clarament. Quina és la seva relació actualment amb l'alcaldessa de Colau? Bé, és una relació política molt cordial, en la qual intentem parlar de tot allò que afecta la ciutat i de col·laborar en la mesura del possible, sempre entenent que hi ha discrepàncies de fons i altres discrepàncies més puntuals que també hem de tenir en compte. Per tant, respecte mutu i intentar treballar per la ciutat, per Barcelona, que aquesta és la nostra feina. Ara fa escassament un mes, el passat 7 de setembre, en el plenari de l'AMI, que es discutia l'adhesió de Barcelona a l'Associació de Municipis per la Independència, l'abstenció de Barcelona en Comú va fer que vostè tingués unes declaracions força contundents respecte a l'alcaldessa i deia fins i tot que li retirava la confiança. Què en queda tot allò? Bé, nosaltres, si se'n recorden, vam votar la investidura, l'alcaldessa de Barcelona, en part, primer perquè hi ha una complicitat de fons, som gent d'esquerres, creiem en la transformació social, creiem en un canvi important que s'ha de produir a la ciutat de Barcelona i en reparar les injustícies. Per tant, hi ha una connivència de fons, que hi és, però després, en aquell moment també, Ada Colau va fer una sèrie de gestos que ens van aproximar, com per exemple va dir que aniria a la Meridiana, va dir que estudiarien la llibertat de vot dins del seu grup per l'AMI, per ingressar a l'Associació de Municipis per la Independència, i també que serien el més fidel aliat del procés. Aquestes declaracions d'alguna manera també van ajudar a que nosaltres li donéssim confiança. Quan després no van a la Meridiana, no van exercir la llibertat de vot amb l'AMI i, en fi, ens va semblar que aquesta confiança l'havíem de retirar. A part, s'han produït altres coses, altres mesures, que tampoc no hi estem gaire d'acord, i si volen parlem després, a l'entorn de la gestió del Top Manta, dels allotjaments turístics i altres qüestions, o la decisió sobre els Jocs Olímpics. Hi ha una sèrie de coses que creiem que no s'han fet, com a mínim no s'han fet amb el nostre consens i el nostre acord. I, per tant, aquí hi ha una discrepància important i per això vam tenir aquestes paraules que jo crec que s'ajustaven en aquell moment. I jo espero que això ho puguem anar reparant, vaja, seria bo, perquè crec que a tothom li interessa. I la mateixa alcaldessa va dir que, per exemple, el tema de l'AMI, que no quedava tancat, que el reconsideraríem, sí, jo crec que ja comença a ser el moment de fer-ho.
Potser tot plegat es reconduirà ara amb la negociació dels pressupostos? Ja s'han assentat a taula? No. Encara no. No estem negociant, tot i que ens estem mirant, sobretot els pressupostos de l'any passat, i aquesta previsió de superàvit. Vostè sap que Esquerra Republicana ha presentat 100 mesures de despesa immediata per tal que el superàvit de la ciutat de Barcelona no sigui un superàvit de 120 milions com podria arribar a ser, sinó que, si pot ser, quedi a zero. El nostre objectiu, per servir als ciutadans, seria que, home, la ciutat de Barcelona no s'endeuti, però que tampoc tingui superàvits cada any. Creiem que això no podria ser... Havíem criticat molt els superàvits del Xavier Trias. Per tant, continuem criticant els superàvits, no perquè siguin del Trias o de la Colau, deixarem de criticar-los. Creiem que els diners s'han d'invertir en les necessitats de la gent. I, per tant, hem proposat aquestes 100 mesures que van des de, per exemple, la construcció d'un camp de futbol a Baró de Viver, que fa dècades que el reclamen, i això són diners, i diners immediats. O la compra, per exemple, de la Foneria de Canons i del Teatre Principal, que s'ha proposat a Ciutat Vella. En aquest cas, també amb l'acord de moltes altres forces. I així, a cada un dels districtes de Barcelona, fins a 100 idees. Per tant, ara ens estem centrant en això, a veure si ens posem d'acord amb el superàvit de l'exercici anterior. Però això que vostè em comenta, aquestes 100 idees, de fet, algunes ja s'han començat a aprovar en alguns plenaris de districtes, ja han rebut el suport de Barcelona en Comú, però clar, vostè em deia al principi que encara no s'han assegut a negociar. Què ha passat ja? Els pressupostos. Una cosa és el superàvit del pressupost de l'any anterior, és a dir, els diners sobrants, diguéssim, del que es va aprovar amb l'etapa Trias, que creiem que això és urgent, no ho creiem, és que ho és urgent decidir a què els destinem, perquè si no, passarà l'any i ens sobraran aquests diners. Quedarà com un remanent d'aquest any i creiem que això no ha de passar, perquè hi ha necessitats urgents que s'han de resoldre i coses que s'han reivindicat des de fa molts anys a cada un dels barris i districtes. Aquest és un tema, és el pressupost de l'any anterior. Llavors vostè em preguntava pel pressupost de l'any que ve. O sigui, el que hem de començar a discutir, que encara no hem fet, és el del 2016. Però l'alcaldessa Ada Colau deia la setmana passada, dilluns mateix, en aquesta cadira on vostè està assegut, que començaven ja aquestes converses. En el cas d'Esquerra Republicana no han començat, per tant. No. Ni tenen data. Vaja, jo no les he començat. Si vostè no les ha començat és que no deuen haver començat, però tampoc no tenen data. Clar que tenen data perquè els pressupostos tenen uns terminis i han d'estar aprovats abans de final d'any. Evidentment que hi ha un termini. Però, les eleccions van ser al maig, hem tingut l'estiu, tot, diguéssim, tot una mica apretat, ja ens hi posarem, i ens hi posarem molt aviat, però de moment no hi ha cap mena de conversa. La proposta que, el punt de partida almenys del govern municipal és congelar l'IBI aquest 2016 i també fer una revisió del cadastre. I estaria d'acord amb aquests dos ítems? Congelar l'IBI? Jo he sentit una altra cosa. L'IBI del 2016. Sí, a mi el que m'ha arribat és que hi havia una proposta per tal de fer un IBI més progressiu, és a dir, canviar una mica els barems segons la renda de les persones afectades. Bé, a veure, nosaltres no estem per apujar els impostos, que quedi clar, no estem per apujar els impostos. Esquerra Republicana no forma part del seu ideari. El que sí que creiem és que en els casos, sobretot de persones més necessitades, doncs s'ha de revisar la càrrega de l'IBI, perquè hi ha gent que, a més, de passar-ho malament i de tenir rendes molt baixes, doncs han de pagar IBIs molt elevats. Aquí hi ha casos en els quals sí que l'Ajuntament està obligat a ser progressiu. Com sempre amb els impostos, com sempre. Qualsevol impost menys els indirectes, l'IRPF, per exemple, és un impost clarament progressiu. Doncs creiem que això es podria aplicar també a l'IBI, però ja li dic que el que no veiem és que s'apugin els impostos. Altra cosa és que es baixin alguns. I, a més, l'Ajuntament té unes finances molt solvents, per tant, hi ha coses que hi veiem marge. Marge per rebaixa, per exemple? Marge per les situacions de persones amb rendes baixes. Creiem que allà, com es fa sempre, si ho fa el govern del PP, com no ho hem de fer a l'Ajuntament de Barcelona. Per exemple? Home, amb l'IRPF. IRPF. Clar. Un govern estatal és totalment progressiu. Si ho fa la dreta més dreta, a veure si no ho ha de fer l'Ajuntament de Barcelona. Semblaria una contradicció, oi? Per això jo crec que sí que aquí hi ha marge per estudiar el tema, i ara sí que, com que discutirem les ordenances fiscals, doncs jo crec que això s'ha d'aplicar. El que no pot ser és que acabem apujant els impostos i que els acabin pagant els de sempre.
que solen ser les classes mitjanes, no? És la gent que està empleada, la gent que sempre és més fàcil de controlar per part de qualsevol administració i acaben pagant el gruix de les despeses. En canvi, els més rics se n'acaben sortint perquè tenen mecanismes per fer-ho i, evidentment, la gent més modesta, en els casos que justament així s'estipula, doncs paguen menys impostos. L'alcaldessa de Colau també ens deia a l'entrevista aquí en aquesta casa BTV, demanava corresponsabilitat als partits polítics a l'Ajuntament de Barcelona i que es prioritzi la ciutat. Deia que la ciutat no pot esperar més ni pot esperar que es vagin succeint els períodes electorals. Què li contestaria? Que estem d'acord. És evident que estem d'acord. O sigui, per davant de tot és la ciutat i són els ciutadans. Per això li deia que, per exemple, una mesura com la moratòria d'hotels, la moratòria global d'hotels. Ara, aquí s'ha de tenir en compte que hi ha llocs on el turisme realment ha saturat alguns barris i els mateixos habitants. Jo, per exemple, visc a Ciutat Vella i la gent que viu a Sagrada Família o a la Barceloneta, on sigui, doncs és evident que aquí era necessari prendre mesures perquè aquesta saturació estem obligats a controlar-la o a contenir-la. Ara bé, també és veritat que si hi ha gent que vol establir un hotel a segons quin barri de la ciutat on no hi ha saturació, sinó que hi ha tot el contrari, és una mica un contrasentit que aquesta gent se n'hagi d'anar a l'Hospitalet o Badalona o altres ciutats si el que volen és instal·lar-se a la Vall d'Hebron o a la Verneda, on sigui. Per tant, aquestes mesures àmplies que ho abarquen tot i que no tenen en compte la casuística, i després s'han de revisar perquè hi ha casos en què hi ha projectes d'hotels que ja han presentat el certificat i llavors s'han de fer enrere. Creiem que aquí, com molt bé diu l'alcaldessa, que tots, i ells també, el seu grup, i la mateixa de Colau, haurien de tenir en compte que el primer són els interessos dels ciutadans. I el primer interès dels ciutadans, el primer de tots, és que hi hagi prosperitat, que hi hagi progrés i que la gent trobi feina. Per tant, l'activitat econòmica l'hem de defensar dins del que són els barems de la justícia social. Però això ho hem de cuidar molt, també. Per tant, estic molt més d'acord que ella mateixa amb el tema. Això que deia vostè ara mateix de la moratòria de llicències, de fet, és una cosa que ha dit tots els partits de l'oposició en bloc, també algunes veus, com per exemple ens ho deia des de Turisme a Barcelona Jordi William Carnés. Creu que Colau acabarà rectificant en aquesta qüestió de que la moratòria no afecti a zones que no estan afectades amb aquesta intensitat com el centre de la ciutat? És que ja ho estan fent. Perquè hi ha el cas d'aquestes 18 llicències... Ho estan fent obligats. Bueno, sí, no obligats, convençuts que tirar endavant això tindria perjudicis per l'Ajuntament de la ciutat perquè ho podrien portar als tribunals i perdrien, no? Diguéssim, aquesta és l'obligació. Però si des del principi, doncs, en lloc d'anunciar-ho a la premsa, que ens enteressin per la premsa, ho haguéssim parlat una mica entre tots els grups, com a mínim els grups centrals, no? Perquè aquí hi ha una altra cosa, i és que nosaltres creiem que pels grans temes de ciutat cal grans pactes de ciutat. I ho vam dir en el cas del Stop Manta, ho vam dir en el cas dels allotjaments turístics, ho vam dir en el cas dels Jocs Olímpics, ho diem en el cas del procés nacional i de la capitalitat de Barcelona, ho diem en els grans temes de ciutat. Hem d'arribar a acords amplis, amb més d'un partit i de dos partits, si cal. I aquest era un d'aquests temes. Per tant, per evitar precisament això que està passant ara, que d'aquesta gran mesura una mica, si voleu, mediàtica, no? Doncs ara s'han de fer enrere en casos puntuals. Jo crec que era millor, d'entrada, des del primer moment, estudiar la casuística i aplicar-ho, sobretot, en aquelles àrees en què era necessari. És que jo estic d'acord que hi ha àrees en què això s'havia de fer. Alguna cosa rotunda s'havia de fer a les àrees més saturades turísticament de la ciutat. Alguna d'aquestes qüestions seria moneda de canvi per un possible acord de govern, perquè Esquerra entrés al govern, per exemple? Bé, ja li dic que el nostre principal objectiu és servir la ciutat. I sap què passa? Que per entrar a govern és que no sumem. És que Barcelona en Comú, que té 11 regidors, 11, que és el govern, des dels ajuntaments democràtics, és el govern que ha tingut menys regidors governant. Nosaltres que en tenim 5. És que no sumem majoria absoluta. Per tant, necessitaríem altres grups. És el que li comentava abans. Hem d'anar a buscar a la força grans acords de ciutat on, per exemple, hi pugui entrar Convergència i Unió. Per què no? Perquè en tenen 10. I clar, i aleshores, si algunes coses les pactéssim amb el grup principal de l'oposició o amb diversos grups de l'oposició, doncs la ciutat se'n beneficiaria. No veig per què
això ho hem de rebutjar d'entrada. Tenint en compte que no sumem. Clar, si suméssim, potser seria un altre escenari, i doncs vinga, entre nosaltres ens ho cuinem, però és que no podem. Què passarà amb la consulta sobre la independència a la ciutat de Barcelona? Esquerra Republicana diu que després dels resultats del 27 aquesta consulta ja no cal. Colau l'altre dia es mostrava disposada a fer-la, però diu que en el plenari no hi ha majories i que si no hi ha majories ella tampoc la impulsarà. Consultes sobre l'AMI, dieu? Sí, perquè sobre la independència se n'han fet unes quantes, eh? Jo mateix vaig estar molt involucrat la consulta ciutadana que l'alcaldessa va dir que s'hauria de fer a la ciutat de Barcelona per saber quin és l'equilibri de forces entre els partidaris de la independència i els que no la volen. Jo crec que el que va proposar ella, i això hauríem de segurament preguntar-li amb ella, però si no m'equivoco el que va proposar era fer una consulta per decidir si Barcelona entrava a l'AMI, a l'Associació de Municipis per la Independència. Penso que és això. Nosaltres creiem que, com qualsevol entrada a qualsevol entitat municipalista, això ho ha de decidir el ple, i a més està estipulat que és així, és el ple que ho ha de decidir. I això passa si entres a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, que Barcelona hi és, i que per què no reconsiderar-ho? Hem de fer una consulta per reconsiderar el sistema a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies? Jo crec que no. Per sistema a l'Associació de Municipis de Catalunya, o a la Federació Catalana de Municipis, o a l'AMI, jo crec que això correspon a la gent que representa els votants. És la nostra obligació també decidir coses d'aquestes. Si entrem en una associació de municipis. Jo crec que el municipi no ha de demanar a la gent si han d'entrar en una associació de municipis. Són els representants, el consistori, que tenen l'obligació de decidir-ho. Per tant, nosaltres creiem que ara anar a fer una altra consulta a l'entorn, a més, de la independència a Catalunya, quan se n'han fet tantes, i s'ha fet, es va fer el 9N, del qual parlàvem abans, amb les querelles contra el president Mas, etc. Es va fer les eleccions plebiscitàries del 27 de setembre. De debò creieu que ara hem d'entrar en una altra consulta o referèndum municipal per tal de decidir això? Jo crec que això tenim l'obligació de decidir-ho els regidors de l'Ajuntament. Llavors quedarà com està. Ja ho veurem. Ja ho veurem. L'alcaldessa va dir que aquest tema es replantejaria. Estem a l'espera de propostes per replantejar-ho. En el seu moment ho van votar, van guanyar. Això cal dir-ho, perquè de vegades la sensació que tenim és que es va guanyar aquella votació. Es va guanyar, i a més amb força diferència, 17 vots a favor i crec que eren 12 en contra. Es va guanyar. El que passa que calia, estatutàriament, guanyar-ho per majoria absoluta. Per tant, queden uns quants vots que potser algú reflexiona i decideix que sí, que s'ha de votar a favor. Per tant, efectivament, és un tema que no està tancat i crec que s'ha de tornar a reconsiderar. Ens queden pocs minuts per acabar l'entrevista. No puc estar prou de preguntar-li sobre un dels temes en el que vostè va ser protagonista durant les festes del Mercès, el que ja es va anomenar Guerra de les Banderes al balcó de l'Ajuntament de Barcelona, quan vostè va treure una estelada al senyor Alberto Fernández Díaz, la bandera espanyola. N'ha parlat més aquella qüestió, per exemple, amb l'alcaldessa Colau? No, perquè, aviam, en aquell moment, doncs, jo ja ho vaig considerar una equivocació, vaig rectificar, i per tant el tema està tancat. No és que consideri l'estelada una equivocació, l'estelada és una bandera de llibertat, jo me l'estimo molt i s'ha fet això de treure l'estelada a molts ajuntaments de Catalunya, no ha passat res, però és veritat que no vam anticipar cap on portaria aquell gest, no? I, per tant, com que és la nostra responsabilitat anticipar com poden evolucionar les coses, és això el que jo vaig rectificar i ho reitero. Per tant, no crec que hi hagi gaire res a debatre. I amb Alberto Fernández Díaz, en van parlar? N'han tornat a parlar? Sí. Vam estar parlant el següent ple que vam tenir i vam estar d'acord que calia treure-li ferro tot plegat i escolta, el que hem de fer és centrar-nos en la ciutat i treballar per Barcelona. I estem d'acord amb això. I des del seu partit, des d'Esquerra Republicana, va rebre crítiques? Va haver-hi gent que va pensar el mateix que pensava jo, que haurien d'haver anticipat com podia evolucionar la cosa. També n'hi va haver altres que els hi va semblar magnífic, no? Aquí sempre hi ha diferències. Però no, en general jo crec que estem tots bastant d'acord en que aquests gestos s'han d'estudiar molt bé. En aquell cas potser ho haurien d'haver fet més, no? O millor. De fet, vostè va demanar disculpes en el seu moment a través d'un comunicat. Alfred Bosch, president del grup municipal d'Esquerra Republicana, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en directe. Gràcies a vosaltres. Si vindré sempre que xiuleu, jo hi seré. Doncs vinga, fet.